Doncs sí, bé, jo vaig fer traducció i interpretació i vaig agafar el xinès com a segona llengua estrangera. Al cap de 2 anys d'estudis aquí a la Universitat Autònoma de Barcelona vaig aconseguir una beca per anar a estudiar a la Xina, on vaig estudiar 2 anys i bé, després vaig tornar aquí a acabar la carrera. I efectivament tinc la formació en traducció i interpretació amb el xinès, més 2 anys d'estudi intensiu del xinès a la Xina. En el meu cas jo crec que sí, perquè havia passat 2 anys a la Xina abans d'acabar la carrera. Per tant, la meva formació incloïa 2 anys de formació de la llengua molt intensius. Per mi sí. No dic que no es pugui fer, però poder treballar d'una manera competitiva, és a dir, que el temps que inverteixes en fer una feina et surti rendible, diguéssim, crec que sí, que és imprescindible haver estat un any, com a mínim un any o 2 anys a la Xina. Bé, potser el que ha evolucionat més és la part que em faltava de realisme, no? Jo pensava que em podria dedicar professionalment a la traducció del xinès i després he vist que no és així, que no hi ha prou mercat o que el que et volen pagar realment no et dona per viure. O sigui que jo diria que la visió ha canviat més des del punt de vista dels aspectes pràctics i professionals que no pas de la pràctica pròpia de la traducció. Una altra cosa que també he après és que no hi ha cap traducció fàcil i que sempre els càlculs que tu fas a priori abans de posar-te a traduir pròpiament dit sempre són equivocats en contra teva, diguéssim. Bé, jo he fet classes tant a grau, el grau de traducció, però menys, com en un postgrau que vam estar oferint durant uns anys, i allà feia classes de traducció jurídica i de traducció d'aspectes culturals. Val a dir que els estudiants, el perfil dels estudiants en un cas i l'altre eren molt diferents, perquè no és el mateix ensenyar a catalans o espanyols que tradueixen el seu idioma que estudiants taiwanesos o xinesos que no dominen prou l'idioma i a més estan enfrontant-se amb textos que són especialitzats i que per tant tenen un grau de dificultat superior al context general. A veure, l'experiència sempre és enriquidora perquè hi ha molta interacció amb els alumnes i per tant sempre tu ensenyes però també aprens dels alumnes, però també la idea general que jo diria és que ensenyar a traduir és molt difícil i s'hi barregen moltes capacitats, habilitats, inclús hi ha factors que són una mica també innats de cada persona i que ensenyar-ho, avaluar-ho d'una manera sistemàtica és realment molt més difícil per mi que ensenyar llengua, per exemple. Bé, jo tinc diverses línies de recerca, totes estan relacionades amb la Xina, amb el xinès. Hi hauria una que seria didàctica del xinès per estrangers i específicament de llengua per traductors, que seria una vessant dins de la traductologia. També m'agrada treballar temes de lingüística contrastiva entre el català, el castellà i el xinès, aspectes també de traducció, específics de traducció entre aquestes llengües. I després també un altre tema que estic treballant últimament és el de la imatge de l'altre, o sigui, en aquest cas del xinès, a casa nostra. Com? Doncs sobretot a través de l'anàlisi del discurs i a través de l'anàlisi de les traduccions i com es presenten aquestes traduccions, com es tradueixen determinades paraules o quines imatges fem servir per presentar l'altre. Per mi són complementàries. N'hi ha algunes que potser que les puc aplicar més a les meves classes de llengua i d'altres que potser tenen més sentit dur-les a la pràctica per compartir-les amb la comunitat internacional.
D'acord. Per tant, no em vull quedar amb cap, totes em satisfan i crec que són necessàries. A veure, la docència del xinès com a llengua i com a traducció veig que és un camp que va, diguéssim, cap a millor. Jo crec que sí, que la docència també és cada cop de més qualitat, perquè també es fa més recerca, perquè ja, en general, la massa crítica és més gran i també això fa que sigui més exigent. L'ensenyament de la traducció també crec que d'alguna manera va cap a millor, perquè també en sabem més, no? L'experiència ens dona un plus. Potser donant la imatge, no era volguda, la imatge negativa de que no hi ha feina, tampoc és això. El que passa que potser no hi ha feina en allò que ens agradaria treballar, que és diferent a no haver-hi feina. O sigui, saber xinès jo crec que és un plus molt important avui en dia, que t'obre moltes portes i et pot donar moltes sortides professionals. Ara, pretendre viure de la traducció de pel·lícules xineses doncs és irreal, perquè quantes pel·lícules arriben a Espanya, xineses a l'any? 4? 5? 10? Doncs és que, tenint en compte si les repartim entre els diferents traductors audiovisuals, ja veiem que no es pot viure d'això. Vull dir que jo crec que feina n'hi ha, però potser el xinès funciona com una cosa complementària, a més d'altres capacitats, no? Altres competències, i no és... Ara, dintre de l'acadèmia, el món acadèmic, evidentment el xinès és una cosa en expansió. Jo penso que potser a mig i llarg termini hi ha més sortides, o hi ha tanta sortida també en el món acadèmic, per ensenyar, etc., que en el món professional. Perquè en el món acadèmic hi ha moltes persones que hi han arribat sense tenir una formació específica, precisament perquè no hi havia persones més ben preparades. Jo crec que ara surten molts graduats amb una formació específica, que passen un llarg temps a la Xina, que fan màsters a la Xina. Tot això els està preparant inclús millor que el que estaven preparats alguns dels seus professors. I això, clar, els dona unes possibilitats laborals també molt importants.